A la Botiga de la Salut treballem des de fa més de 20 anys per a la salut i el benestar de les persones amb tota la il·lusió i professionalitat i sempre des de la vessant de la filosofia natural. La Montserrat Plaça, diplomada en naturopatia, nutrició, dietètica i fitoteràpia, porta tota la vida dedicada a la medicina natural. Ha col·laborat durant anys a la televisió amb experts com Xumari Alfaro, aportant tot el seu coneixement i professionalitat. Per tot això, som pioners i la referència en medicina natural a la nostra vila. A la Botiga de la Salut som un equip de persones preparades per oferir un bon servei. L'Alícia i la Teresa us atendran al mostrador i us aconsellaran dedicant el temps que sigui necessari. La Montserrat Plaça us assessorarà com a dietista i naturòpata especialitzada, a més, en nutrició ortomolecular, una especialitat mèdica que tracta la persona i no la malaltia. L'Aleix Casas, titulat en nutrició esportiva, us dissenyarà tractaments personalitzats basats en la nutrició ortomolecular. A la Botiga de la Salut t'oferim un ampli ventall de serveis com farmació a la natural amb fórmules magistrals, herbes i plantes medicinals, cataplasmes i ungüents. Alimentació i dietètica, vitamines minerals, oligoelements. Tenim les millors marques del mercat. Nutrició esportiva amb assessorament especialitzat per aconseguir els millors resultats. Flors de Bach. Cosmètica natural. Posem al teu abast una àmplia varietat d'eines per potenciar la bellesa natural del teu cos. Minerals. Disposem de tots els minerals relacionats amb la salut i la bellesa i la casa, com els quarsos. Té. Disposem d'una àmplia varietat de tés, a més de tots els complements necessaris per a gaudir d'un instant únic. Productes apícoles. Mel de tot tipus, jalea real, pròpolis. A més, disposem de servei personalitzat de consulta on t'oferim tractaments especialitzats de nutrició ortomolecular, tractaments per l'obesitat, tractaments especialitzats de nutrició esportiva. Vingui a la Botiga de la Salut i l'assessorarem en tot el que calgui seguint la nostra filosofia natural. També ens podeu trobar a la nostra pàgina web o al telèfon 977 66 37 37. Que le mot soit perle et qu'il tombe.